I aquí estem, doncs, al moment de connectar-nos per internet. I mira, m'he connectat per internet ara mateix i m'he trobat a Imma Rastrero. Bon dia, Imma. Hola, bon dia. Què tal, com estem? Què tal? Jo bé. Bé, cosetes aquí per a contar-te. Ah, sí? Tens cosetes? Tinc avui cosetes. No, avui, no has estat, avui no estàs aquí a la ràdio. No, no estic a la ràdio, però faig deures igual. A veure, molt bé, sí. Molt bé. Mira, te deixo triar. Bueno, parlarem del Nadal. Ah, vale? Vale. Sabem que els influencers sempre segueixen les tendències i parlarem de tendències de Nadal. Tendències llavors, de Nadal. Què vols que comencem? Per perfums o per tendències de looks? A veure, però estàs parlant de tendències que estan passant a les xarxes socials. No, o sigui, tendències de looks, de roba, de què és el que més se porta, què és el que els hi veurem a les influencers. Ah, què és el que li veurem més a les influencers? Colònia, a veure... Què és el que fa tendència per a fer fetates? Colònia a un influencer, a no ser que inventen ja una aplicació on puguin no, treure alguna cosa? No, però, clar, però quines se suposa que són les més regalades... No? I les que més se promocionaran a través d'influencers. Ah, vale. Que és que ara llavors... se m'ha acollit una idea. És que jo no vull sentir, jo no vull una aplicació on es pugui escoltar l'olor de molts influencers, perquè sobretot els youtubers que estan tancats en aquelles habitacions hores i hores, aquella habitació, per molt leds de colors que posis, deu fer olor. Sí, és veritat. Deu fer olor. No sé, dis-me, què preferixes? Vinga, va, roba. Roba. Vinga, roba. Mira, les tendències en roba, molt ràpid. Les capes, o sigui, posar-te una capa, ara es tornen a portar les capes. Les capes, com a Ramon García? Sí, com a Ramon García, però suposo que els teixits i tal seran uns altres, no seran com a però no capa de Dràcula. No és rotllo capa de Dràcula, com? Vale. O sigui, capes, tipus, per exemple, quan agafes un abric d'estos d'arreglar, abric de panyo, que es diu, que deuen tenir més materials, però és de lo que es comenta, sí. Pues, en lloc de que sigui un forma d'abric, pues forma de capa. Ni en caputxa, ni a sense, a gust de consumidor. Un abric en forma de capa. No sé, però jo m'imagino que deu ser molt ridícul, això. És tipus un poncho, però un tela d'abric. Però què, panoi o panoies? O és unisex, això? Home, jo crec que, jo crec que podria ser unisex, però segurament que començarà amb les noies, com sempre. És una, és una roba i per aquí dels ombres me sortirà com una capeta. No, és una capa que et serveix d'abric. És com si agafessis un poncho, sí. Un poncho, vale? Però en tela d'abric, i pues, n'hi haurà que ja aniran més tipus capa lligat, n'hi haurà que aniran amb com botons... Com el que porten los elfos, els hobbits del Senyor de los Anillos, no? Que anaven amb la capa. Per exemple, pues, però adaptat a la moda actual. No, claro. A la moda, ha de ser com els hobbits. Si són valents els influencers per mostrar tot, que es vesteixin com a hobbits. Molt bé, després un clàssic, que és el vestit negre. Vestit negre. Però en este cas, vestit negre. En este cas, en detalls, escolta, sí. Cut out, o cut out, o cut, bueno, cut out, no sé, que és trossos, o sigui, obertures al vestit. Hi ha que porten obertures als ombros, obertures que porten obertures... A veure, parla en plata, obertures, raja. Sí, obertures, pues obert aquí al braç així, o obert... al mig de la panxa, però que és tot una peça, eh? El cul no, no? Ah? El cul no. Una raja així. No sé. Entenc que no, però bueno, no sé, igual un vestit amb un tall molt llarg a la falda, o amb una obertura lateral de la falda. Que se m'ha acollit una idea molt bona, eh? Ja o sigui, pantalons texans amb una raja al cul? Tu saps allò, lo fàcil que és quan vas a la discoteca o un bar que t'estàs anant de ventre i només has cal sentar-te aquella raja, s'obri. O sigui, una raja que sigui especial, que quan vas caminant no es noti molt, però quan te sentis, doni de si i s'obri. Saps el que vull dir? Claro, claro. Sí, Jordi, sí. Una raja sobre raja. Pues, mira, tal com he vist com estan les modes, no crec que hi hagi molt. Ja, no m'estranyaria, sí, és veritat. Bueno, també estan de moda com a complements són els guants, això és un clàssic, això passarem de llarg, i els vestits en lluentons, en lentejueles. Una altra vegada tornem als 60. Sí, vaig anar de compres fa poc, sí. I clar, fa tot ple de roba per a posar-nos aquestes dates, i les lentejueles, los brillis, vull dir, és una cosa exagerada una altra vegada com fa anys enrere, vull dir que està bé que podem recuperar cosetes de l'armari. Jo tinc un vestit en brilli d'abans de la pandèmia, sí. Que mira, serà molt útil de cap d'any. A mi ho sento, els gustos meus personals.
però a mi em mareja. Jo anava a discoteques, anava a festes de cap d'any quan estava el brilli de moda una altra vegada, i els làsers i les llums de discoteques reflexen cap al brilli i només tu veus, saps, llums com si anessis drogat. Jo he de dir que preferixo el brilli que lentejuela. La lentejuela encara és pitjor perquè ja és més bidireccional. La llum direcciona i reflexa per tots els llocs. Sí. Aquí també parla, molt bé, ara parla dels brilli i les transparències, o sigui, per exemple, una peça en transparència que tapant segons quines zones en brilli, pues també, no? Què més? Ai, els metalitzats. Espera, transparència sí, però rajes sí. El cul no. Els pantalons al cul no. Se transparència sí. S'ha de tindre... És que clar, tu has... També és que tu ho has enfocat en uns texans. Ho he enfocat a la comoditat, també. Sí, però claro, és una mica escatològic això que has dit tu. No, però no és escatològic? Per què ha de ser escatològic el fet de... Mira que bonic és. Se fos de moda una raja... Jo el que m'he imaginat ha sigut escatològic. Què t'he de dir? Bueno, però tothom anem al vàter... També a la vida, no? Sí, que no passa res. Bueno, seguim amb més coses. Espera. Les transparències, molt netes no són, tampoc, eh? Bueno, hi haurà de tot. A veure, perquè depèn, si sues i tot això, es veu aquella transparència com amb un bau, saps dels cotxes? Això sí. Saps? Veus la roba que comença a fer bau per dins? Posa't una raja al pantaló. Bueno, per tercera vegada, metal·litzats. O sigui, aquelles teles tornassolades que es portaven... Com a pel·lícula sci-fi, de ciència-ficció. Pel·lícula de ciència-ficció, no? D'aquestes dels anys 50, quan feien pel·lícula. Depèn la peça, depèn del color, a mi personalment, però bueno, que va a gustos. I que és tendència, les influències han dit... Anar com el robot de hojalata del Mago de Oz. Pues mira, ara que està la pel·lícula de Rainbow, pues sí, pues igual sí. Però, ei, en sèrio, o sigui, aquells tornassolats que va arribar a un punt que eren cutres, pues ara es tornen a portar, que ho sàpigues. Vale. Què més, què més? Després està que això no he acabat de comprendre. He perdut alguna cosa d'informació. Ah, sí, i superposició de peces, és l'últim que posa aquí, que és, per exemple, has fet una cara... Bueno, per exemple, imagina que tu tens... un lencero, que es diu, no? Que és aquella samarreta com tirantets, que depèn del teixit se podria utilitzar com a roba interior i depèn del teixit no, no? I és una samarreta lencera, top lencero o vestit fins i tot lencero. Sí. I, claro, fa fred, pues te poses baix, algo de màniga llarga o de màniga curta, una samarreta o un jerseyet, i damunt això. Pues això seria una superposició. Això és una superposició. De peces. Vale. Sí, un vestit de tirança d'un jersei o samarreta llarga, curta, és obrir l'armari i anar posant-te roba damunt de l'altre. Pues sí, superposició de peces. Sí. Ja està. Totalment. Però sí. Així, el tuntun. Què? El tuntun. Si vols el tuntun, sí. Tirar-se-ho tot i el que et caigui... Si vols, i saps què passa? Que jo crec que ha arribat un moment en la moda. Jo seria molt bon influencer. Aquell, Josie es diu Josie, no sé, aquell que... El que vestís a la Pedroche. Sí, este. Ho explicaria millor, però jo crec que ha arribat un moment en la moda que tot s'hi val. És que la ciutadana, com si n'hi hagués asco. És com si n'hi hagués asco a todo, no? Pues això, jo crec que ha arribat un moment que tot s'hi val, una mica, no? És que donde haya unas telas metalizadas con algo de transparencias que se quiten ya el Versace. Sempre parla així com cara de fàstic, ell, no? Bueno, llavors, si vols que repassem lo de les colònies molt ràpidament... Va, colònies, perfums. Però he dit també d'ungles, que això m'ho va dir Marilén dilluns també, que... No m'ho diguis, no m'ho diguis. Tendència 3D. Molt bé, sí que t'ho estaves davant. Sí, i també està la tendència, a part de 3D, de les ungles com efecte vellut. Que seria un gla mate, seria un color mate, però quan se li diu... Com vellut, però amb pèl? No, home, no. Seria un color mate, en lloc de... Quan pintes unes ungles normalment tenen un brillo. I la llargada? No? La llargada què? A lo Rosalía? Home, la llargada crec que va a gustos, però se continua portant l'estileto, que és aquella de punta llarga. A lo Tinc entès. Vale. Però no llargues com a lo Rosalía ara, encara. No, ara no tant. Ara es porta més funcional, però es porten llargues, això sí.
És incòmode. Però bueno, al final, realment, si et fixes en les mans de la gent, cadascú per donar cosa. Jo les tinc llargues de naturalesa, eh? Molt bé, jo no. Jo me les tallo molt, perquè les tinc grans i m'agraden curtes, sí. Les meves. Perquè les tinc grans. A mi també m'agraden curtes. M'agraden curtes, però tampoc m'agrada perdre el temps al vàter. Saps? És una... Bueno, en fi. Per això la idea meva dels pantalons. Mira, amb la raja. Idees de regal, que segurament que entre influencers se'n regalaran i n'anunciaran més d'una. Està, per una banda, és que direm preus i tot. Ah, vale, digues. Colònies, de perfum. Atenció. Espera, perdona. Perfums, eh? No colònies. No, perfums. Estem parlant de perfums. Perfums, que la colònia no sé què és. Bueno, jo no sé diferenciar. Jo diria que el perfum és local i la colònia és barato. Vale. I és el que jo entenc de colònia. Jo, a mi m'agrada o no m'agrada. Vale, vale. No hi ha menys. Bueno, en fi, Narciso Rodríguez for Hair o de Toilette, vale, que diu que té tocs de roses i préssec, no sé què. Bueno, la qüestió, 119,60 €. Sí, sí. És la mitjana de preu, suposo que cadascú, no, dins del lliure comerç. Sí, sí. Després sí. La de Joe Malone Nectar in Blossom and Honey, ni idea, 129 €. Que són 129 € per... Però qui no té l'amor? Si tu estimes algú, tu gastes. L'amor és inquantificable. Ah, vale. Quan vale, estàs enamorat, no sents olor. Claro. Perquè t'enamores de l'olor de la persona. Ja, és un conjunt de la persona. 129 €, jo prefereixo gastar-me 129 € amb dos o tres bons sopars. O amb un telèfon. O amb un telèfon per exemple, mòbil, i ja està. Que n'hi ha, des de preu, vull dir, no cal anar... I llavors estàs amb el teu amor tota la vida, amb les videoconferències i tot això. Però, claro. Bueno, és igual, la qüestió. Qui li agrada regalar perfums? Jean-Paul Gaultier, la clàssica, vale. Vale? Que és vora 88 €. Estem parlant tot de l'ampolla de 100 mil·lilitres, vale, que és la gran. Vale. Loef, un paseo por Madrid, opera al Teatro Real. Ah. És una mica... És que el nom sona com a pijo, no? Sí, com a pijo i com a... Que Loef, un paseo por Madrid. Bueno, en fi, 210 €. Vale? Diu que és una fragància embolsada de fons enfoscat amb pètals de gesamí, sàndal i vainilla. Jo per la vainilla ja... La vainilla menjada, olorada a mi mateix, al final. Bueno, vale. Dior Spice Blend... Diu que és així especiat, ni idea. 240 €, 125 mil·lilitres. Sí. Amor, amor de Cacharel, esta és més assequible, i he de dir que hi ha imitacions molt bones d'esta. Que me n'he quedat. I val 40, uns 40 €. I encara ho veig car, 40 € jo en un perfum. Bueno, pues no és car, eh? Valentina de Valentino. Valentina de Valentino. Vale. Vora 100 €, 99,90 €, diu aquí. Uh-huh. Un classiquíssim, classiquíssim, que és el Chanel número 5. Vale. Vale? Que a mi m'empalaga. No l'he tingut mai, però quan l'he olorat m'empalaga. 118,99 €. És que aquí ho diu hasta el cèntim, eh? La de Yves Rocher, My Shiny Vainilla, que sí. No posa preu. Nina Extra Rouge, de Nina Ricci. Que val 93, Very Sexy de Victoria's Secret, estas són 39,95 €. Car, un roca. La més assequible de la llista. Assequible, però car. Blum Ambrosia de Fiora Gucci. Ni idea. I n'hi havia una, que ara no la trobo. Ah, sí. Aquesta és la que jo vaig a fer una crida, si em permets, a l'audiència d'Amposta Ràdio. Digues, l'última, perquè ja queda poc temps, hem de... Sí, molt ràpid. Si algú vol regalar alguna cosa, si volem fer una col·lecta per un regal per a mi, jo no soc materialista, però m'agraden les olors i m'agrada molt la Black Opium d'Yves Saint Laurent. Black Opium? Sí, la Black Opium. Vale? Això és molt com psicotròpic, no? Aquí diu 133 €, però jo l'he vist per poc més de la meitat. Sí, però és que jo l'he vist per poc més de la meitat. Em posa la venen per menys de la meitat. Però ai, per la mica més. Per la meitat també ho trobo car, això. No te contentes amb un... Però ja l'he trobat per 70 i algo d'euros. Amb un sobre... No sé si és un altre... Amb si és una altra... I amb una mostra, amb un sobre de mostres? I és algo. I és algo. A mi m'agrada l'olor. Bueno, Black Opium, dir-se l'Augan. Seria un regal per a mi, si voleu, pues això, fer una col·lecta entre els oients d'Amposta Ràdio. Vale, pues els oients d'Amposta Ràdio, si veieu a Imar Rastrero, ja sabeu que... No m'ho esperaria. Sorpresa no és, no. Sorpresa no és. Bueno, tu demanes, tu fas igual que jo, eh? Jo demano, i si arriba, arriba. Vale? El que passa que tu demanes pastissets i jo demano... Sí. Escolta, que a Amposta Ràdio regalem llibres. Només cal que vinguin a la ràdio i els agafin. Gràcies a la biblioteca tenim llibres infantils. Durant tot aquest Nadal, doncs la gent que vingui aquí, que la biblioteca infantil ens ha donat un seguit de llibres per poder regalar als nens de la casa.
Vale, sí, aquí ja tenim llibres, eh? No, no ha vingut el Pare Noel, sinó ha vingut la llibretera a regalar llibres. Però, ah, vale, els... dic la Copium no, no? Vale. No, bueno, he passat el 26. A veure si, si me l'ha portat el Pare Noel a la ràdio, perquè igual en la crida el senyor de la barba... Tothom, no, i... tots tenim barba, eh? La... No, és que clar, és veritat. Jo volia dir el de la barba blanca i el sac roig. Vale, doncs el de la barba blanca i sac roig, a veure si li porta Imma, que passis molt bon Nadal, molt bones festes, i ens veiem ja l'any que ve. Sí, sí. Au, adéu. Au, doncs adéu. Adéu.